Marxo cap a l'altra banda de plató. M'està esperant ja en Guillem Martín per la seva secció de televisió. Bon dia, Guillem, com estàs? Bon dia, molt bé. Tu, què tal, dimonieta? Molt bé. Sí? Ja sé per què. Contenta amb el teu regal? No em facis riure. És que abans hem tingut l'Eric Major, els que heu vist el programa des del començament, i m'han fet un regal, m'han fet el regal molt badaloní, Podríem dir que farem ciutat, vaja, no? Ja contaràs l'experiència? No, evidentment que no. Escolta'm, amb què comencem? Que em feu riure Pues sempre. comencem amb un programa... Ho he portat una mica diferent avui, perquè normalment sempre començo per l'actualitat i per les novetats, però avui començarem una mica amb talls de vídeo divertits i us porto un programa que no havia parlat encara, que és a l'Hora Caigo, el programa concurs d'Antena 3, presentat per Arturo Valls, doncs que ja s'ha convertit en uns clàssics dels concursos de la tele. Recordem que al començament, el 2011, es va estrenar que només es feia un dia a la setmana, que era el dimarts a les 10, i Tres Media va decidir suprimir un programa que segur que us et sonarà, que és el Diario de Patricia, per convertir aquest Hora Caigo en un programa, un concurs diari, que actualment s'emet cada dia de dilluns a divendres a 6:45 de la tarda. I això ja és un programa clàssic que segur que molta gent mira, i per la gent que el coneix ja sap que a part dels premis, els concursants i tot això, hi ha un fet que interessa més d'aquest programa, que és que ell, no? a part de l'Arturo Valls, és que no sé com fan els càstings dels concursants, i és que sempre ens acaben mostrant algunes habilitats ocultes que tenen. He portat un vídeo per demostrar això, i és que el Mario, que és un concursant que va participar la setmana passada en aquest concurs, es sentia molt orgullós d'una cançó que havia composat, i què millor de presentar aquesta cançó davant de tota Espanya amb coreografia inclosa. A veure. Digo ya, Arturo, así para sacarme los nervios. ¿Quieres que te cante un trozo de mi canción? ¿Sí? De mi canción. ¿Mi canción propia? No. Venga, seguimos. ¿Cómo no? ¿Cómo no? ¡Por supuesto que sí! A ver. ¿Qué has compuesto tú, eh? Sí, mía, propia mía. A ver. Se llama Drink and Fly y dice así. I know you thirsty. I know you thirsty. Don't waste your time. Don't waste your time. It's time to enjoy the party and get drunk. Don't worry, don't cry. In vodka and fly. Check it out. ¡Bravo! Si gano, que lo veo muy difícil, si gano, tú y yo nos bailamos el Drink and Fly. El Drink and Fly, ¿Nos el Drink bailamos? and Fly. Muy bien. Sí, no, si Drink se ve que... Tengo otra ahí, es un poco complicada, pero ahí va. ¡Se lo merece, amigos! ¡Salvado! ¡Indultado en Hora Caigo! ¡Sí, señor! Muchas gracias, Arturo. ¡Venga! ¡Hasta luego, Mario! I escolta'm, això de aplaudir-se un mateix... És que està molt content, està molt feliç el tio. Que bien lo hago. Drink and Fly. Jo no sé què els hi donen al camerino, en aquests nois. Estan fatal. Però sí que el drinking, com diu l'Arturo Valls... Portaven bon drinking a sobre, sí. Molt bé, escolta'm, doncs divertit, aquest programa, realment. Ens pot deixar trossos d'aquests. La veritat és que cada setmana deixa parletes així, Passem a un clàssic dels clàssics, que és el Carlos Arguiñano, que ai, quina por que em fa! Tampoc n'havia parlat mai a la secció, però per posar una mica en context, doncs recordem que Carlos Arguiñano té un programa que es diu Carlos Arguiñano en tu cocina, que s'emet de dilluns a divendres a Antena 3 també, a les 12 en punt. És un programa que dura mitja horeta, però saps des de quan porta Carlos Arguiñano a la tele? No ho sé, molts anys. Des del 1990, que va començar a fer un programa a ETV, a la televisió basca, i l'any següent ja va començar en Televisió Espanyola, que és on va començar a agafar més popularitat, i bueno, fins a dia d'avui pràcticament ha estat present en les graelles de la televisió d'Espanya. I el portes per alguna recepta que t'ha agradat, que ha fet l'home? Ja t'he dit que he portat primer moments divertits. He portat perquè la setmana passada vas presentar 50 sombres de Grey, que vas sortir amb les manilles. Sí, gran moment. No et vas mullar opinant de la pel·li. No, perquè no l'he vist. No l'has vist encara? No, és una Malament, pel·lícula que s'ha de veure a casa. Jo tampoc l'he vist, jo pensava que l'hauries vist i podries
podries opinar sobre això que diu el Carles Ah, que Arguiñano. parla de les 50 sí, ombres perquè, de clar, Grey. com tots sabem, a part de les receptes durant aquesta mitja hora de programa, també es dedica doncs, a explicar les seves historietes de petit, els seus acudits, i l'altre dia es va atrevir doncs, a opinar sobre aquesta pel·lícula, aquest boom de l'estrena de 50 sombres de Grey, i veiem que opina sobre aquestes costums sexuals més modernes. A veure... Dice que los bomberos de Londres están hartos de ir a rescatar a gente que ha leído lo de las 50 sombras de Grey. De ir a rescatar, ¿por qué? Dice, porque se ponen las esposas en las manos, en los pies, y luego no se las pueden quitar, y llamando a los bomberos. Y luego dice que se ponen anillos en el miembro. Anillos, que no se los pueden quitar luego, los bomberos. Que meten el miembro en tostadoras. Pero eso de los 50 sombras de Grey, ¿a dónde nos va a llevar esta señora? La locura. Y yo no voy a leer eso, ¿eh? Yo no quiero meter mi miembro en una tostadora. No pueden hacer el sexo normal, el del cariño. Tiene que ser todo tan potente. Anillos en el miembro se ponen también. O el miembro, la parte más dulce del hombre, el miembrillo. No quiero 50 sombras de Grey. Prefiero tranquilamente ponerme los cuernos del ternero. Què et sembla? És que per això El t'anava membrillo. a preguntar si l'havies vist, perquè No. què vol dir això que ponen el No. miembro en tostadoras? Jo m'he llegit la trilogia perquè, precisament, al pensió surten completa vaig... tostadores a la No, trilogia. en Grey no posa el miembrillo a cap torradora. parte más sabrosa del Home, hombre, diu, I tot el això mentre miembrillo. t'està explicant la lasanya, Sí, això 250 de carn t'anava a dir, a saber que picada, estava- de porc i de bou i me la barreja. Home, per favor. I la normalitat, Arguiñano, doncs cadascú té la seva normalitat, això és com tot. Escolta'm, va, què més? Perquè Sí, és va, que passem a Déu-n'hi-do. coses una mica més sèries. Ja Sí, passem quin dia avui, estic a suant, eh? Ja passem a les estrenes d'aquesta setmana. Vaig comentar la setmana passada que en Tierra Hostil deixava d'emetre durant un parell o 3 de setmanes Sí. per decisió tècnica, perquè hi havia alguns programes que encara no estaven editats i necessitaven una mica de temps, però Antena 3 va ser previsora i tenia preparada a la recàmera l'estrena d'aquesta nova sèrie, que és Bajo Sospecha, que es va estrenar el dimarts passat en l'horari d'En Tierra Hostil a 11:15 de la nit. És una sèrie, doncs això, que va tenir molt bona acollida aquesta primera emissió, va arribar a un 21,6% de share i 4,2 milions d'espectadors, i he de dir que va superar, va ser la sèrie millor rebuda en televisió després de 9 mesos que es va estrenar Sin Identitat, o sigui que va tenir una rebuda molt bona, Èxit, va eh? tenir molt bones crítiques per les xarxes socials, que fins i tot van aconseguir que el hashtag Bajo Sospecha es convertís en trending topic nacional, i he portat un vídeo promocional, si et sembla bé el mirem, Molt bé. després comentem els protagonistes Perfecte. de la sèrie i una mica de què tracta. Casas, dime que estamos a punto de dar con algo. Todas las pruebas nos han llevado a callejones sin salida. Hemos interrogado 3 veces a la familia. Pues interrogad las otras 3. Convendría tomarles a todos los familiares de la niña muestras de ADN. Contarás con estos 2 agentes. ¿Agentes encubiertos? Perdona que os moleste a estas horas, soy el nuevo vecino de enfrente. ¿Está tu padre? Perdone, señor, pero creo que no estoy preparada para una misión así. Su compañero en esta misión es experto en operaciones encubiertas. Doy por hecho que le ayudará en lo que necesite. Aquí encontraron la única pista de mi nieta desde que desapareció. Su diadema. Ya han pasado 10 días. Cada minuto que pasa es más probable que aparezca muerta. ¿Qué le han hecho a la niña? ¿Qué le han hecho a la niña? La policía cree que fuiste tú. ¿Y tú qué crees, Roberto? ¿Tú qué crees? ¿Has llegado a pensar que le he hecho daño a Alicia? No, és que estàvem parlant del John González, que no Sí, és un dels em protagonistes sonava del John González, més conegut per la primera sèrie que va fer, va ser
l'Internado, que era el personatge d'Ivan. Era com el guaperes total, el jovenet adolescent que li importava tota una merda, i sembla que després de fer aquesta sèrie tots els papers que ha fet han sigut com més a l'home madurito guaperes total. Doncs no crec que hagi canviat gaire, no? Hombre, no, ell, no sé, Per això? els seus personatges... No, dic d'aspecte o així, no? Total, Bueno, quan va fa haver-hi una d'això? època que es va deixar barba i no sé què, però... Bueno, això ajuda, sí, la barba sempre ajuda. Sí, doncs això és una sèrie protagonitzada per aquest Jon González i per la Blanca Romero. També hem pogut veure Lluís Omar al vídeo promocional, però els protagonistes principals són Jon González i Blanca Romero, que són com els dos policies que es dediquen a investigar el cas d'una noia, una nena petita, que ha desaparegut. Hem vist en el vídeo que té una ambientació una mica yankee, d'aquestes sèries que estan ara de moda com True Detective o Isla Mínima, que també va d'un cas policial. I res, jo crec que és una sèrie que donarà molt de parlar i que ens hem d'apuntar aquest nom. Cada dimarts a 2:15 a Antena 3. Doncs apuntada queda. I amb què continuem? Continuem amb una nova estrena també d'aquest divendres a Televisió Espanyola, que torna, va de clàssics perquè he portat a Carlos Arguiñano, però aquest també és un clàssic, que és José Mota, que torna el seu humor a Televisió Espanyola el divendres a les 10 de la nit, amb un programa que l'ha anomenat José Mota Presenta. Tampoc s'ha... No s'ha trencat les banyes, tampoc, aquest home. No s'ha trencat les banyes en buscar el títol, però una mica el format és el típic format de José Mota, que combinarà això, imitacions de cantants, imitacions típiques de tota la vida d'aquestes de José Mota, incorpora també nous personatges en les seves imitacions, com hem pogut veure en els vídeos promocionals a Pablo Iglesias, Rajoy, el Rojo Vivo, el Jordi Évole, i res, una mica el programa un clàssic que torna, no sé si donarà molt de sí o no, però home, segurament tindrà el seu públic, clar, sí, el seu José públic Mota, segur. Fidel, imagino que el té. Molt bé. I això, estem veient imatges antigues del José Mota en programes a la tele. Que ell ha anat presentant. Sí, exacte. Molt bé. Em sembla que ara ens portes un anunci. Porto un anunci, perquè fa un mes ja, possiblement, vam estar parlant dels anuncis de la Super Bowl, que s'havien convertit com en part d'aquest espectacle d'esportiu. I he portat un anunci que ha arribat aquí a Espanya, però que es va presentar per primera vegada en aquesta Super Bowl. És un anunci que segur que has vist, és molt divertit, que és del nou cotxe de Fiat. És un cotxe que és en plan 4x4, més gran del que estem habituats a la marca italiana, i han fet una campanya publicitària on han utilitzat una Viagra com a protagonista de l'anunci. Ah, sí? Si vols el anem a veure i veuràs de què va la cosa. A veure. Subito. The all-new Fiat 500X. Bigger, more powerful, and ready for action. Maco el cotxe. Molt maco, però molt ben trobada la idea, no? Està molt bé. divertit, a mi em va semblar, hòstia. Està molt bé. Molt ben trobat, sí. Toca acomiadar, no? Doncs sí, perquè teníem un vídeo per acabar, però no ens ha anat temps. Sí, però bueno, he pensat que com que tenim nou Instagram, podríem despedir la secció amb un selfie, que després podem pujar a l'Instagram, en directe. Del Pensió Complet en directe. Una selfie en directe. Vinga, va, i com ho fem això? Ens hem d'apropar una mica. Ens hem d'apropar una mica. Vinga, Guillem, apropa't. Així, Molt bé. Feta queda, d'aquí res, ja la tenim penjada a Instagram. Gràcies, Guillem. De res. Escolteu, demà no hi som, Tornem dilluns en directe aquí a 2:15 demà, com sempre.
Què hem posat? Ah, sí, clar, tot, és veritat, ara ja ho tenim tot. Aquí es posarà. Aquí es posarà, aquí, sí. Demà els millors moments del Pensió completa. Que tingueu un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Més selfies? Ah, més selfies hem d'anar fent. Va. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy.